Sant Cugat acollirà la segona jornada de la Copa de la Reina Iberdrola de rugbi 7S, que tindrà lloc els dies 7 i 8 de maig a la zona esportiva municipal de la Guinardera, a Sant Cugat. La primera jornada de la Copa es va celebrar a La Corunya i el club rugbi Sant Cugat va aconseguir la victòria. A més, la jugadora del club, Alicia Stone, va ser considerada MVP. Les de Sant Cugat arriben a aquesta segona jornada de Copa en primera posició amb 22 punts, seguides de prop per la Complutense Cisneros amb 19 i el Majadahonda amb 17. En total participen en aquesta edició de la Copa 12 equips de tot l'estat.